Molt bé, moltíssimes gràcies. Fins aquí està la nostra actuació. Farem dues cosetes més. Farem la Jota d'Esvermar una altra vegada amb els companys, companyes, balladores, balladors de Ditifet. Per tant, per favor, ara que heu respirat un poquet... Què he dit? Sant Marçal, no sé què he dit. Ha dit Esvermar. I doncs la Jota de Sant Marçal perquè Esvermar ja ha sonat, per tant... Jota de Sant Marçal, ballarem de nou les agrupacions juntes, llavors farem allò que fem sempre, que vos convidarem a ballar, però ja serà després. Vinga. Total. Molt bé, gràcies. I ara sí, per acabar, esteu tots convidades i convidats a ballar.